Hola a tots, aquí Mr. Skyblock en Minecraft i avui us porto un mapa de survival de CTM Complete the Monument que es diu Solar Survival Complete the Monument. Sí, el meu anglès perfecte. I bueno, pues el principal de tot és que, bueno, primer explicaré què és aquest mapa. Doncs aquest mapa és de sistema solar, val? I aquí doncs estem al planeta Terra, aquí està la Lluna, aquí està per fer les llanes. Complete the Monument és agafar les llanes que hi ha en cada planeta, que hi ha 12 crec. Bueno, no, n'hi ha més, bueno, no sé, no he comptat. I anar, doncs, ficar-la allà. Doncs allà estan tots els planetes, aquest és Mart, no sé, i allà, just allà està el Sol, i bueno, aquí són tots els planetes, aquí hi ha meteorits, bueno, asteroids, per aquí, i anem a jugar-lo en Hard i Shofar, vale. Estic jugant des d'un altre ordinador, però com que aquest mapa no dona lag, alguns lagazos me donarà, ho sé, no, estic des d'un altre ordinador, si no m'aniria millor. Vale, tenim un sapling, he de vigilar no caure'm. I aquí estan les regles, que són no fabricar-te llana, no utilitzar mods i no utilitzar cheats, és a dir, hacks, ni trucos, com ficar-se en creativo i això, vale? I som en un sapling. Mare meva, solament un sapling. Bueno. Ah, no, tinc dos. Així. I també un de YouTube em va dir que com és que tenia cap a Optifine, i és perquè no sé, perquè me la van donar així, no sé. Un dia tenia l'F5 i no sé, tenia allà. Algú que me l'haurà comprat o alguna cosa, no sé. Aquesta capa d'aquí d'Optifine, això. LOL i LOL. Estic sentint lava. Vosaltres potser no, perquè tindré el volum del Minecraft suposadament, com dir-ho, silenciat, perquè no sé, una configuració que té el Dicstory. Sí, és el programa que utilitzo per gravar, perquè l'Action me va malament, no sé per què. Vale, doncs vinga. Aquí no... Pensava que havia de fer un generador de cobblestone, però no, perquè he vist imatges i no fa falta. I hi ha terra, perquè per això hi ha terra ja. I també he vist que no fa falta per al carbó. I aquí, just aquí ja. Això, vale. Allà hi ha més planetes, que hem d'anar tots i per les llanes. I dins hi haurà dungeons segurament i de tot. Pues ho convertim tot. Vale, potser he de fer un petit tall. Potser, no dic que no. I me faré un pic. Aquí plantaré un arbre. Un altre per aquí. Un per aquí. Un altre per aquí mateix. L'altre per... no sé, bueno, tallo i ara torno. Fins ara. Vale, nois, ja he tornat. Doncs anem a continuar. He plantat aquí això, el sapling, que no era de tanta importància, i he fet seeds, vale, per ara menjar un tros de meló i ara fer-se
una aixada per fer això aquí mateix. Molt bé, que llest. No tinc terra. Bueno, ara ja sí. I planto això com aquí, així planto aquí. Guai. I ara doncs vaig a fer-me aquí mateix. No. Aquí creix aquí. Lazo. Aquí això. Vale, guai. Doncs aquí començarem a picar. Per aquí. Guai, ja veig carbó. Vale, mina. Guai. Aquí hi ha... Oh. Guai. Ah! Això més guai encara. Vale, estic sentint lava. Potser ara va estar com per aquí. No sé, no me pica. Vale, aquí. Vale, res. És que pot haver-hi lag. És que noto lava, I per tenir algú per il·luminar va bé. Estàs just aquí, pues? Sí. Vale. Està just aquí. Vale. Cau. No, pues no cau. Vale, ja tenim il·luminació. Guai. Anem a picar terra amb aquest pic. I ara anem a fer, abans de picar tot això, l'agazo. Anem a anar fins aquí i fem el pont cap allà. Així. I ara l'assegurem. Així, el tinc fet al pont. Ui, m'anava a caure. Ja veia la meva mort. Vale, l'assegurem així. I aquí diu Challenges Deposit. Estan totes les llanes. Bé, i ara anem a fer un camí fins a la lluna. Vale, allí ens assegurem que hi ha carbó. Ai, carbó no, ferro. Vale, ja. Així. I ara l'assegurem. Així. I així. Vale, just aquí hi ha un silverfish, perquè veure que ràpid es trenca. Vale, hi ha silverfish. Que pro. Bueno, hi ha crescut aquest arbre, molt guai. Oh, mira que bonic. Uah, és bonic. Uah, que xulades. Estic a far? Bueno. Fail. Ha sigut un fail, això. Vale, i ara se me'n generen. Volia saber si estic a far, sí. Uah, xaval, massa bonic. Bueno, anem a fer-nos algo, a veure...
Vaig a picar més pedra. Vale, ja tinc per fer-me un pic. Vale, hi ha molt de carbó per guai. Guai. Anem a fer-nos això. Així. I això. Així. I clic. Alimentats de melons. Bueno, està bé. Ara anem a picar tot això. Oh, mira, més forat. Però no hi ha res. No. Lol, tío. Vale. Anem amb unes antorxes. Una aquí per veure millor. Molt guai. Aquí està el diamant. I aquí podem veure també de setes, de bolets. Lavazo. Vaig a picar aquí. No hi ha ferro. Més cap a baix. Uah, tot això està. Vale, aquesta és la zona ja final, vale. Aquí així, nin. Així. No hi ha iron? En sèrio? Bueno, doncs picarem per aquí. Mira, aquí hi ha una copa. Oh, iron. Mira bien, iron. 1, 2, 3. 3 d'iron. Vale, me faré un pic per picar el diamant. I me faré una pala. Va, no. Poc no. Vale. I doncs acabarem l'episodi per aquí. És a dir, picaré la lluna. Quan li queda amb aquest pic? 20. Jo crec que aquí ja estarà bé. Vale, doncs vaig a... Aquí fico això. Vale.
Hem explorat una mica això. És de nit, estic en... Vale. Oh, mira Mart, el seu... Uau, i allà hi ha un diamant! I or allà. I més or. I lapislázuli. I carbó. Com que hi ha minerals. I mira, més coses. Pues primer anirem a Mart, serà el primer planeta que explorem. I llavors per aquí... Després de la Lluna hi ha cap planeta, no? Saturn! Està plena de... Saturn, per allà Mart... Aquest és Júpiter, crec. Vale, guai. Mare meva, tio. Vale. Anem a picar aquest arbre i ens despedim. I me despedeixo aquí. I en el pròxim episodi, bueno, el que faré ara serà recollir materials aquí i això ja ho tallo perquè si no serà massa avorrit l'episodi. I anem per aquí, tindrem un diamant. Vale, ja se m'ha passat el lag. Perdó per el lag perquè l'he tractat des d'un altre ordinador. I perdonim. Vale, no em faré una... t'ho trobo molt... No faré. Com una destral, no em faré, perquè per picar som i això no importa. Vale, tenim dos sablins, un l'hem plantat i l'altre aquí, així. Vale, doncs, bueno, espero que us hagi agradat el primer episodi d'aquesta gran sèrie. Que molarà molt, sobretot quan anem allà també i allà. Demà picarem això, pròxim dia, bueno, perquè demà segurament no. I doncs, mira, allà veig el primer mob, una aranya. Doncs aquí anem allà, amb aquell planeta, a Mart, està més a prop. Mirem aquí, llavors ja després... tornarem i explorarem aquell, després aquell, després aquell, ja ho planejaré jo, o sigui, anem a despedir-nos aquí un moment. Doncs, espero que us hagi agradat, like, subscriviu-vos i favorits i compartir, no costa res, és gratis. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima!